Abans del 20 de desembre serà complicat perquè l'Assemblea Nacional de la CUP és el 27. Per tant, el que podem i esperem tenir és un, una proposta global que nosaltres puguem presentar a l'Assemblea Nacional. Uh, continguts. Teniu tota la premsa, us vam fer arribar el fil a l'agulla que recollia els trets més importants que estem discutint en aquests moments a, taula, a la taula de conversa. Eh? Insisteixo que ara està tot unificat en una sola taula i que té per una part el pla de xoc, per una part tot el que és el procés constituent, amb tot el que serien els instruments de participació, amb tot el que serien els acords marcs sobre com té que ser aquest procés, etc etc. Però, per tant, tot això no ho farem públic fins que tinguem una proposta tancada. I per tant, jo penso que a lo llarg d'aquests dies, fins al dia 22-23, podem possiblement tenir una proposta tancada copi. Les eleccions del dia 20 eh, tindran, tindran, òbviament, unes conseqüències que inferiran indiscutiblement a sobre del nostre procés, no només per com pot quedar la correlació de forces a casa nostra, sinó també perquè segons com es configuri el futur govern de l'estat espanyol eh, puguin tenir més traves, menys traves, pugui haver-hi una mirada de menys desafecció o una mirada absolutament de desafecció global. No? Ara, això és el que s'ha de veure, però això no és una preocupació, això és una conseqüència lògica d'unes eleccions que influiran en tot el conjunt del procés. Fins a on influiran? Fins on te deixem que influeixin. Les declaracions del senyor Oms i d'altres eh, representants polítics serveixen per lo que serveixen les declaracions en fase electoral però això no es pot traslladar que es converteixi en una pressió a la taula de negociació. En tot cas, això pot ser alguna pressió dintre de Convergència Democràtica de Catalunya, però això els hi hauria de preguntar amb ells. Eh, cara a les converses això no afecta. Afecta, en tot cas, a la imatge que l'electorat, eh, el seu electorat, pugui tenir de com en un procés de converses per arribar eh, a buscar una sortida i una solució i tenir un govern i una presidència a Catalunya, membres importants d'aquesta força política fan aquest tipus de declaracions. Però això, en tot cas, és el seu electorat el que hauria d'estar estranyat. No?